a Google, escriure apadrina una roca IGME. IGME per Instituto Geológico Minero Espanyol. Cliqueu i ja us surt la pàgina a dalt, la pàgina de l'IGME d'apadrinar una roca, que és aquesta d'aquí. I veieu apadrinar és gratis i cliqueu al botó apadrinar. Per seleccionar els llocs d'interès geològic del geoparc heu d'escriure CAT-S i buscar. I aquí surt el llistat dels llocs d'interès geològic del Geoparc Orígens disponibles per apadrinar. Ho farem des del llistat. Aquí ja ens surt que entrem els nostres detalls. En aquest cas entro el meu correu electrònic, el nom i apellidos, la professió i per què has elegit aquell lloc. En aquest cas posem això, perquè considero que és un lloc excepcional per explicar la formació dels Pirineus i perquè soc veí de la zona. Hem d'acceptar el reglament d'apadrinar una roca i hem d'acceptar la política de protecció de dades. Les podeu llegir clicant en aquests enllaços. Ja estem llestos per apadrinar, així que seguim a apadrinar. Un cop hem fet aquesta part, ens arribarà aquest missatge que ens dona la benvinguda al programa Apadrina i ens demana de clicar en aquest enllaç per confirmar que realment volem apadrinar aquest lloc. Cliquem i ja ens dona les gràcies, tu apadrinamiento quedado confirmado. Un cop hem fet això, podem tornar a la pàgina d'apadrina una roca i un cop haguem visitat el lloc, anem a omplir l'enquesta o a reportar una incidència, que és clicant al botó de baix. El primer cop que entreu us demanarà el correu electrònic i una contrasenya, i és possible que no tingueu contrasenya encara. En cas que encara no tingueu contrasenya, heu d'anar aquí i generar-la. Aquí entreu el vostre correu electrònic, enviar, i de nou us enviarà un correu electrònic on us donarà instruccions per donar-vos d'alta a la plataforma. En el meu cas, com que ja tinc una contrasenya, simplement entrem. I entrem al nostre compte. Aquí sortirà el vostre nom i els llocs que teniu apadrinats. I veieu que l'últim és Anticlinal Alpino de Abella de Conca, l'últim que hem apadrinat. Us podreu descarregar el diploma a la part de dalt. El podeu visualitzar i us el podeu descarregar. I veieu que és el diploma que indica que esteu apadrinant un lloc d'interès geològic del Geoparc Orígens. Tornem a la pestanya anterior i aquí, amb aquest botó d'aquí, podeu emplenar l'enquesta. Com que encara no l'hem visitat, no la puc rellenar, en el meu cas. El que sí que vaig visitar la setmana passada són els estanys de Basturs. Llavors anem a emplenar l'enquesta. Primer, indicar estat de conservació. En el cas dels estanys de Basturs, favorable con alteraciones. I indicar quines són les condicions d'observació. És a dir, la dificultat en observar el lloc d'interès geològic. En el cas dels estanys de Basturs són bones. Es demana quan vau visitar el lloc, en el nostre cas dissabte passat, i es demana les observacions que heu pres. En el meu cas ja tinc les observacions en un altre document i simplement vinc aquí i em pego
el meu informe. Bàsicament indico que el nivell d'aigua és baix i que això afecta la flora i la fauna del voltant dels estanys, però tot i així que el lloc es troba en estat òptim, i com a part negativa tan sols destacar que hi ha algun tronc d'arbre caigut que no permet el pas de persones amb problemes de mobilitat. Fet això, també et demana que adjuntis alguna fotografia i procedim a enviar l'enquesta. Arriba un missatge que ens diu que s'ha enviat amb èxit i tirem enrere amb el botó de dalt a l'esquerra, 2 cops, i tornem a la pàgina dels llocs al vostre compte personal. A la part de baix veureu que us dona l'opció d'adjuntar un arxiu a l'última enquesta que heu enviat. Cliqueu a adjuntar arxiu. Seleccioneu l'arxiu del vostre ordinador. Ja està carregada, com podeu veure aquí. Cliqueu a carregar. I ja tenim l'enquesta completa. I amb això res, agrair-vos la vostra atenció i animar-vos a participar al programa Padrina. I si teniu qualsevol dubte, ens podeu contactar al Geoparc Orígens i us ajudarem amb aquest procés. Moltes gràcies.